a tots i a totes. Benvinguts un dia més a Fati Podcast. Jo sóc Marc. Jo sóc Eric. I jo sóc David. Avui contem amb la presència de 4 alumnes de primer d'ESO. Ens van a contar el canvi que han notat al passar a secundària. Nosaltres, el curs que ve, ja estarem ahí. Així tenim a Isabel. Hola. A Neus. Hola. A Bosco. Hola. I José. Hola. Quin és el principal canvi que noteu? El principal canvi és l'horari d'entrada i que tenim assignatures noves. Jo el canvi que notem és l'horari i que hem d'estudiar ja que és un poc més difícil. És realment tan difícil? No, però a mi no és difícil. Si t'esforces molt, no és tan difícil. Quina és la vostra assignatura preferida? La meva assignatura preferida és religió, perquè aprenem i fem activitats xules i educatives. A mi la que més m'agrada és informàtica, perquè m'agrada utilitzar les aplicacions i fer treballs en l'ordinador. Per a mi és música amb Ricardo, perquè m'agrada molt la música i perquè és molt divertit. A mi m'agraden les matemàtiques, per raons i perquè m'encanten. Què és el que més t'ha agradat de secundària? Hi ha optatives que pots elegir. A mi el que més m'agrada és que el divendres i dimecres per la vesprada no venim a classe. Quins consells els donaríeu als futurs alumnes de secundària? Que no tinguin por, perquè no és tan difícil. El que han de fer és atendre en classe i estudiar. Què destacaries de l'escola? Vull destacar que disposem d'unes hores extra de reforç en la biblioteca on podem anar per fer deure amb l'ajuda d'un professor, llegir o agarrar qualsevol llibre. Jo destacaria que fem molts projectes divertits on utilitzem les noves tecnologies. I fins així el Fati Podcast d'avui. Recordeu que podeu seguir-nos a la pàgina web del col·legi, a Facebook i a iVoox. Seguirem informant-vos.